té la paraula, senyora diputada. Bé, jo la veritat és que me sorprèn molt que no vulguin acceptar les esmenes que són d'un text que hem tret del seu partit popular, del seu grup que està presentant en les comarques. És increïble, és el que menys m'esperava avui en esta comissió. Que no té la vaig a continuar. Lo que sí que me pareix a mi mentida és que vostès no acabaren aquest edifici, supostament, segons diu el seu Partit Popular en la comarca, i jo intente que se pose aquí, diu que fue paralizada por motivo de la grave crisis que hemos atravesado. Vull que pose això, sap per què? Perquè durant aquest temps que el Partit Popular va dir que no podia acabar aquesta segona fase, que no existís, però bueno, aquesta segona fase no la va poder acabar per aquesta crisi, mentre estava passant això, vostès estaven gastant els diners en altres coses que no feien falta, com en la Fórmula 1, i això és el que vull que quede reflectit en aquesta PNL. I no posarem la Fórmula 1, simplement volem que pose paralitzada con motivo de la grave crisi que hemos atravesado, perquè vergonya, vergonya sí que me fa a mi, i és el que no és mentida, que vostès no han gastat els diners quan tenien que gastar-los. I quan havia crisi havia prioritat per davant de la sanitat pública. Això és el que ha passat. Sí que, encara que vostè hagi sigut molt presidenta d'aquesta comissió, molt d'aquesta comarca, no s'ha preocupat realment que el seu partit i el seu govern, que està fins ara governant, hagi acabat aquesta reforma. Això és el que tenia que haver fet, acceptar això. Mire, les nostres modificacions són molt laxes. O sigui, vull dir, no hi ha ningú problema en que vostè accepte que conjuntament amb l'equip de l'hospital se passa aquesta remodelació. Com no anem a comptar amb els directors dels hospitals i l'equip directiu per fer aquesta reforma? M'estava entendent que també diu que no a això, a aquesta esmena? És que és increïble que ens diguin que no a això. És que, vamos, és una cosa espectacular. I per suposat, no acceptar que pot ser les necessitats de l'hospital i de la ciutadania des del 2009 que es presenta fins ara el 2016, que no hagin pogut canviar aquestes necessitats. Bueno, si el que estem demanant és que s'estudia que necessiten els ciutadans i ciutadanes d'aquesta comarca, com pot ser que em diga que no? Jo demane, per favor, si és possible, que n'hi hagi un moment de negociació d'aquesta esmena. Si el Partit Popular no vol continuar parlant perquè això puga dur-se endavant, perfecte. Nosaltres venim a presentar una esmena que toca molt poquet la seua PNL, que és aportar coses que vostès han dit en les comarques i que avui es queda a favor aquesta esmena avui aprovada, aquesta PNL avui aprovada. Si vostès no són vostès, és que si no accepten aquesta esmena no voldran que isca aquesta PNL avui aprovada d'aquesta comissió. Gràcies.